La Lliga Regionalista de Jaume Font segueix guanyant a municipis. Dissabte, Pollença va sumar-se a la llista de pobles on està representat i avui s'ha signat un conveni de col·laboració a Lloseta. Així ja són 7 els municipis on la Lliga es presentarà a les eleccions. Com és habitual, encara no es coneix qui serà el seu candidat llosatí, tot i que sí coneixem l'agrupació. De moment, l'encapçala Bartomeu Moya. Durant aquesta setmana, el partit presentarà 2 pobles més. Es parla de municipis tan importants com Manacor, Inca, Andratx i Calvià, on ja hi ha hagut negociacions. Me va il·lusionar, però no se'n diria raó. Me va dir que era una cosa nova i que no imposava idees creades, sinó que nosaltres havíem de crear les idees, havíem de fer créixer la Lliga. Si nosaltres volem arribar a tenir una diputada o un diputat o dos a Madrid, representant les Illes Balears, mai ho podrem tenir si primer no començant per baix. I per baix que són? Pues els 67 municipis de les Illes Balears o els 53 de Mallorca. I amb aquests 53 hi ha Lloseta, hi haurà altres municipis que aniran creixent a poc a poc. Precisament avui es produirà un canvi a les llistes en vista a les eleccions de maig. Magdalena Rullán, segona tinent de Batla i membre de la Junta Local del Partit Popular, renuncia al seu càrrec i abandona la formació. Sembla que Rullán i alguns veïnats més de Buja estan reunint esforços perquè la Lliga Regionalista es presenti al municipi.